L'escola, llum de llibertat. L'educació durant la Segona República. L'escola, llum de llibertat, s'emmarca en el projecte Memòria en xarxa, un projecte de la xarxa de museus locals que organitza exposicions articulades a l'entorn de la recuperació de la memòria històrica. La mostra revisa el desplegament de l'ambiciós Pla d'Ensenyament de la República, considerat un dels més progressistes i innovadors de l'època. Que tenia per objectiu la creació d'una escola pública, unificada, laica, obligatòria, mixta i fonamentada en els valors de la solidaritat. Està organitzada per l'Oficina de Patrimoni Cultural amb la col·laboració del Museu d'Història de Cerdanyola i el Programa de Memòria Democràtica de la Diputació de Barcelona. Es tracta d'una exposició repartida en 17 museus de la demarcació de Barcelona, que entre gener i desembre de 2023 presentaran una selecció d'objectes i documentació provinent de les col·leccions i dels arxius municipals. Relacionats amb diferents àmbits sobre el paper de l'educació durant el període de la Segona República als seus municipis. La reforma de l'ensenyament és una de les més importants que afrontarà el nou govern de la República. L'objectiu era la creació d'una escola pública, unificada, laica, obligatòria, mixta, fonamentada en els valors de la solidaritat. Un estat autènticament democràtic necessitava un poble instruït. L'Estatut de 1932 reconeixia a la Generalitat el dret de crear les seves escoles, finançades amb els seus propis recursos, i es va concebre un pla d'ensenyament que es pot considerar un dels més progressistes i innovadors de l'època. El 27 de juliol de 1936 es va crear el Comitè de l'Escola Nova Unificada, CENU. Que havia de garantir que tothom, home o dona, pogués arribar a cursar el nivell màxim d'estudis en funció únicament de la seva capacitat. Per a fer-ho possible, es va dignificar la figura del mestre, amb una bona formació i retribució. També es va projectar la creació de milers d'escoles per donar resposta a un dèficit històric, encara que moltes no es van arribar a fer mai, tant pels problemes de pressupost com per culpa de la guerra. Tot i això, la tasca de l'escolarització i alfabetització va ser ingent. La derrota de la República va acabar amb tot aquest ambiciós projecte de formació d'una ciutadania lliure. El franquisme eliminarà el conjunt d'aquesta obra educativa i imposarà els principis del nacionalcatolicisme.